Imagina't que un dia et despertes i no tens veu. Obres la boca i no en surt cap so. El cap et bull, vols expressar, però no et surt res. Imagina't que no pots xiu-xiuejar un secret, que no pots cantar aquella cançó que tant t'encanta, que no pots trucar a aquella persona amb qui fa tant i tant temps que no parles, que no pots dir gràcies, adeu o t'estimo. La veu és vida, és una de les joies de la vida. Una joia que la soprano Raquel Andueza va perdre. Una soprano que precisament és la protagonista de l'episodi d'avui i també del cartell del Festival Espurnes Barroques 2025. Un cartell carregat de joies, ja m'entendreu. Benvinguts un any més a l'Espurna. Aquest any us convidem a enjoiar-vos amb nosaltres. Aquest any arrenquem l'Espurna amb una autèntica joia. És la conversa que mantenen la soprano Raquel Andueza i el director del festival, el Josep Barcons, just després d'acabar la fotografia del cartell de l'edició d'enguany del festival. Feia temps que ens plantejàvem parlar sobre la joia a Espurnes i va ser venir a Estella fa un any i mig o aproximadament, que ens va com quadrar tot. La joia no entesa com a opulència o com a símbol de poder o com el que poden significar, sinó com a la joia, que vol dir també en català el sentiment d'alegria, i també la joia amb aquest fet d'engalanar-se, d'ornamentar-se, per això l'imperatiu del cartell d'enjoia't, com una invitació a treure la joia que tenim dintre. Clar, la joia també ho vinculem a la veu, i en aquest cas per això la foto de cartell amb la malva i amb el gratacul, amb l'escaramuix, amb la gavarrera, que són dues plantes molt significatives perquè vinculem l'idea de joia, o sigui, els nens petits, al final, tots fan els seus tresors, tots hem jugat, crec, no? Amb la saliva, feies les boletes, les enterraves, les amagaves, i precisament amb el treball que farem amb els nens i amb tu i amb la Júlia Febrer és fer-los adonar que la joia més preuada que tenen és la joia amb la que fan aquesta joia, i que segurament ens podem tenyir els cabells, ens podem maquillar, ens poden passar 80.000 coses, però el que és propi nostre és la veu, no? I segurament aquesta és la joia més preuada que tenim. I clar, el voler parlar de la joia, el conèixer de tu, Estella, el parlar del teu procés de pèrdua de veu i de recuperació de veu i des de com diem les coses, i segurament com diem les coses i gairebé, no diria quina obligació, però sí què hauríem de fer per ben parlar, per bien decir, en vez de mal decir, no? I com el parlar bé ens porta a una creació de bellesa, no? Al final, posar-se una joia vol dir sentir-se digne de portar bellesa. I jo crec que els animals, de fet, jo crec que no és només propi dels humans que fem joies. O sigui, els animals sí que han generat estris per fer coses, però una joia que sigui pel simple fet d'apareixem de manera bella en el món, això crec que és un element propi nostre, no? I clar, la veu com aquest element tan propi és el que em va captivar una mica de com explicaves la història també. Sí, yo agradezco muchísimo que hayas dado importancia a la voz para esta edición del festival y a esta joya, ¿no? Porque, como dices, podemos maquillarnos, cambiarnos el pelo, incluso hacernos una operación que nos cambie toda la cara, ¿no? Pero la voz no se puede cambiar, no podemos mentir con la voz, no podemos ocultar quiénes somos. Eso, cuando éramos pequeños y sonaba el teléfono de casa y tú ibas corriendo a ver quién llama, reconocías a la persona simplemente por el tono de voz, no porque te salga una foto o porque lo veas en una videollamada, ¿no? Como ahora estamos más acostumbrados. Y cuando yo perdí la voz, claro, como cantante, yo perdí la voz como cantante, lo cual, pues, mi mundo laboral se desplomaba y al mismo tiempo perdía la voz como manera de expresarme, ¿no? Como manera de comunicar lo que uno siente, lo que uno piensa, cómo además, porque encima cuando te quedas casi sin voz no puedes matizar ese bien hablar o ese mal hablar y no puedes decir las cosas de una manera correcta como tú quisieras, ¿no? Esa responsabilidad, ¿no? De cómo decimos las cosas. Y entonces, bueno, pues el recuperarla, ¿no? Que ha sido un proceso pues complejo, pero maravilloso al mismo tiempo, que te hace conocerte y reconocerte a ti mismo de una manera más esencial, ¿no? Y entonces, bueno, lo que queremos es en esta edición que la gente
sea un poco más consciente, y los niños también, ¿no?, de esa joya que llevamos dentro siempre, que es nuestra voz, que es nuestra carta de presentación y nuestra herramienta i nostra arma més poderosa. Bueno, estem supercontents que t'hagis prestat el cartell. A més, és el primer cop que et reculls els cabells, sí. Realment, no? Per tant, inaugurem una nova imatge, també, segurament. I fer-ho d'aquesta manera, amb una malva al coll. La pobrecita ya, después de la sesión de fotos, se marchita un poco, está un poco cansada. Bueno, igual també és l'element de la naturalitat, no? I de la frescor. Vull dir que, sí, que el temps passa. Totalmente, para todos. Exacte. I que passe, i que passe. Exacte, i tant, no? I també les arracades, que són fetes amb la gavarrera. Sí. Quan vam parlar d'això vam parlar amb Aixerculant, que és un col·lectiu meravellós, que tracta del poder que tenen aquestes herbes i aquestes plantes oblidades, les males herbes, malament dites males herbes, sinó que són les herbes adventícies, que són aquelles que sembla que no necessitem per sobreviure, no? Si la joia és allò que és sobrer, no?, que no ens cal per sobreviure, i a la vegada doncs, les males herbes, entre cometes, no ens calen perquè volem una agricultura productiva, és just al contrari. Sense la joia no seríem humans, o sense l'engalanar-nos no seríem pròpiament humans, i sense les remeieres, que són portadores de tota la saviesa dels ancestres, segurament hi hauria agricultura, perquè ve d'aquí, no? I perquè per sobreviure l'agricultura necessita de tota la polinització que ens proporcionen elles. I a més són abundants. Totes aquestes herbes es donen a pleret. Aleshores, per què la malva i per què el gratacul? Quan t'ho vaig explicar vas dir, uau, no? La malva té mucílac, que és fabulós per la veu. I a més, la gavarrera porta un altíssim contingut en vitamina C. Per tant, des d'allò silvestre tenim el que és ideal. Me las voy a quedar. Bueno, l'idea és que amb el treball, l'altre element que va ser superbonic va ser quan parlàvem i treies a col·lació el Jordi Roca, no? Que també amb ell veu tenir relació especial amb el tema de la veu. Sí, claro. Con Jordi hemos trabajado muchos meses en el proceso de su recuperación de la voz, con momentos inolvidables, emocionantes, ¿no? Cuando esa voz comienza a salir nuevamente y puede volver a hablar, sobre todo, ¿no?, con su hija, la pequeña, que nunca lo había escuchado hablar. Y bueno, entonces eso sí que es una joya, que son joyas inolvidables. Cuando trabajas con personas que vienen simplemente a estudiar canto, es muy bonito también, evidentemente, pero cuando vienen personas que también pues, lo han pasado mal, yo, ¿qué voy a decir yo con lo mal que lo pasé? Entiendo y comprendo y abrazo y acompaño a personas que lo están pasando mal con la voz o lo han pasado mal. Pues es una satisfacción enorme, ¿no?, ver ese progreso y ver esa luz, ¿no?, y volver eso, a esa joya, a esa esencia de... Yo creo que cuando uno tiene problemas además con la voz, después ve el mundo de manera distinta y aprecia cosas de manera muy diferente. I parlem com som, no? Sí, totalmente. Som com parlem, ¿no? Claro, hablamos como somos y somos como hablamos, sí. Y también la voz carga toda nuestra mochila emocional. Cuando eso del nudo en la garganta, pues es real. No lo vemos físicamente, pero la voz se agarrota. Los condicionantes sociales, cuando nacemos hablamos fenomenal, el niño cuando exhala ese primer sonido, ¿no?, cuando ¡guau! Y llora, ¿no?, lo hace fenomenal, lo hacemos todo fenomenal cuando no somos pequeños, cantamos fenomenal. El problema es cuando nos empiezan a decir no, esto no, empezamos a comprimir. A las mujeres también, que nos dicen aprieta la tripa, que el vestido te queda mejor, entonces empezamos a comprimirnos, la timidez, no sé qué, y entonces empezamos a tragarnos la voz o a intentar imponernos, entonces machacamos la voz, o a intentar dar una imagen más sutil y entonces esa voz se descompensa y bueno, muchas veces hablamos inconscientemente hacia una imagen que queremos proyectar. Y entonces es un personaje, ¿no?, que sale más que nosotros mismos. Entonces yo siempre digo que hay que volver a reconocer y conocer la voz que somos. I anar a viure, tu també t'has traslladat amb aquest temps de Pamplona, d'Irunya, cap al Valle de Baztán. O sigui, és aquesta connexió natural. Amb el cartell volíem representar això també, o sigui, fer com un petit homenatge a aquest tornar a la natura. Es fundamental, para mí es fundamental. Estamos en un mundo donde todo lo natural se está destruyendo, desde la música, todo es electrónico, las voces de la música moderna están pasadas por un filtro de autotune, que ya las voces son como robotizadas, esas vibraciones, ¿no? Yo siempre digo que con la voz y con cualquier instrumento acústico, ¿no?, tenemos la posibilidad de tocar esas ondas que viajan, ¿no?, hasta chocar
con un objeto que en este caso pues yo ahora te estoy hablando a ti y te estoy tocando y tú me tocas a mí cuando hablas tú. Entonces tenemos la posibilidad de acariciar o de pegar con nuestra voz. Y esto es importantísimo más en los tiempos que corren porque toda la cuestión natural se está desmoronando. Vivimos en bloques de pisos altos, estamos cada vez más lejos de las raíces de la tierra, no sabemos casi de dónde viene la leche, los niños pequeños están muy perdidos de dónde, los que viven en ciudades, ¿no? Los niños que viven en entornos rurales no tanto. Pero es como que ya no sabemos, compramos las pechugas de pollo en el supermercado y uno ya no piensa de dónde viene. Estamos tan desconectados que para mí el cambio al Valle de Baztán ha sido un regalo de la Però vida. és que em parles i... Sí, no, es que... Sí, eso que uno, como seguramente todos nos adaptamos, ¿no? Podría vivir en Manhattan, sí, pero los destellos de felicidad interior que siento cuando estoy paseando por el bosque, eso no lo puedo comparar con nada. Que guai. Qué guay, es muy guay. I després d'aquesta conversa deliciosa, acabem la primera espurna de la temporada amb una píndola res d'un minut del director d'Espurners Barroques, el Josep Barcons, que ens presenta altres joies que trobarem al primer cap de setmana del festival d'enguany. És una fulla de malva com aquesta la que porta la Raquel al cartell. Per què una fulla de malva? Perquè té unes propietats fabuloses amb mucílag, que són magnífiques pel coll, i també com a arracada portava gavarrera, el gratacul, que té una gran quantitat de vitamina C. És amb això que hem elaborat l'espornola, que és la gominola del festival, que hem fet juntament amb Eixarculant i el Jordi Roca. I precisament tindrem el Jordi Roca i Eixarculant a la gastronomia del concert que farà la Raquel, que el que li vam proposar, així com aquestes espornoles seran perles de vitamina C boníssimes pel coll, li vam proposar Canta les teves joies, canta les teves perles. I el concert és aquestes perles del Seicento que veurem a Castelltallat el dia 11 de maig a la tarda. Al matí d'aquest 11 de maig, a propet a Sant Pere de Matamargó, i tindrem The Delightful Pocket Company fent un programa que és molt bonic amb música centreeuropea al voltant d'una joia que hi havia, que era la cambra d'ambre, un gran joier que era la joia de la corona, mai més ben dit, i es deia que era la 8a meravella del món de Caterina de Rússia. Per tant, convidadíssims a venir-hi, al matí gaudint a Matamargó amb un joier i a la tarda esperant trobar-vos joies a sobre d'una fulla de malva a la sortida del concert.